20% són els ingressos publicitaris que tenen els diaris, la premsa en general de l'estat espanyol ja per internet. És una mitjana que ha sortit del llibre blanc de la premsa espanyola que ha dit a l'AED. Aquest és el retrat a l'estat espanyol. Sobretot els esportius són els que en tenen més, no? Sobretot les seves pàgines web són molt potents. A Catalunya, La Vanguardia té, crec, un 12 i poc, i el Periódico té un 10 i alguna cosa. La nostra associació ja ha estat en aquest últim any capaç d'aconseguir un 11%. Per tant, vol dir que estem dintre de la línia d'allò que el mercat està buscant. És a dir, que el mercat publicitari digital també ja comença a confiar en aquestes capçaleres de proximitat que estan associades a la nostra entitat. Segurament són les dues coses. És a dir, la gent d'una banda és cada vegada més usuària d'internet. Si les capçaleres sabem fer productes interessants també a través d'internet, també aconseguim que els nostres anunciants vagin en aquest suport, que també és cert que representen campanyes de valors molt inferiors comparats amb els suports tradicionals de televisió, de ràdio i sobretot també de paper. Creiem que el mercat comença a veure que hi ha un nou canal, però allò que nosaltres també defensem des de premsa comarcal és, sigui quin sigui el canal, el que nosaltres hem de preservar és la qualitat de la informació que donem en els nostres mitjans de proximitat, en aquesta informació que nosaltres anomenem de quilòmetre zero. És un model de periodista multiplataforma en el qual una persona sola està realitzant tots els formats que hi ha avui en dia, des del text fins a l'àudio, la foto, el vídeo, i bàsicament com aquest model està distribuït arreu del territori per tal que no hi hagi cap punt del país que no tingui cobertura en aquests moments per part de l'agència, i com nosaltres distribuïm tot aquest material als mitjans de comunicació abonats, que bàsicament és la premsa comarcal. Diguéssim que és el present ara mateix, perquè tots els mitjans ja poc o molt s'han acabat adaptant a aquest model que quan l'any 99 l'agència va començar, tots els periodistes que hi treballaven estaven vistos com una mena de bitxos raros, avui en dia aquell model ja és el que s'ha acabat traslladant, sigui pel que sigui, sigui perquè la tècnica ho permet o sigui també perquè els recursos econòmics fan inviable aquells mitjans que tenien una plantilla de fotògrafs, redactors, càmeres, que ara mateix és molt difícil de sostenir.